En nom de totes, llegirà el manifest que cap tribunal ens faci callar Xavier Godàs, alcalde independent de Vilassar de Dalt i signant del manifest. Fem-ho. Per tots i totes i per gent com en Ferran. Per les llibertats, avancem. Que cap tribunal ens faci callar. Davant de requeriments i citacions a càrrecs electes i institucions, creiem que hi ha una clara voluntat de l'Estat d'atemorir el conjunt de la societat catalana, començant pels seus representants democràtics. Aquest fet per si sol, pensem, és inacceptable en cap esquema de democràcia i llibertat i de plena garantia dels drets civils i polítics. Per això cridem al conjunt de la societat i en especial a les forces democràtiques del país a plantar-se davant de la persecució de les idees. El 9 de novembre de 2015, el Parlament de Catalunya votava una declaració en la qual defensava el dret i la necessitat de l'obediència exclusiva a les institucions dipositàries de la sobirania catalana, com a recurs per a impulsar el dret a decidir davant d'un estat que no el permeti i que, fins i tot, el persegueix. D'ençà d'aquella aprovació, 291 ajuntaments fins avui han estat requerits per l'Audiència Nacional en el marc d'una campanya de persecució per haver aprovat mocions de suport a la declaració del Parlament del passat 9 de novembre. També regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses estan sent investigades pels tribunals espanyols per expressar les seves idees, de la mateixa manera que resta perseguida i judicialitzada la consulta del 9 de novembre. En cap estat ni societat democràtica no és concebible la persecució de càrrecs electes, d'ajuntaments ni ciutadania en general pel fet que expressin democràticament les idees que considerin. Així com tampoc no ho és la persecució i processament de sindicalistes per exercir el dret a vaga en defensa de les llibertats sindicals. No podem permetre que l'Estat espanyol posi sota investigació i judici a regidors i regidores, ajuntaments i potser diputats ben aviat per promoure debats, opinions i posicionaments democràtics sobre com creuen que hauria de poder decidir-se el futur del nostre poble. Com tampoc no podem permetre que es judicialitzi la política catalana suspenent lleis al Tribunal Constitucional que havien estat aprovades al Parlament de Catalunya. Per això reclamem a les institucions catalanes, començant per la Generalitat i seguint pels ajuntaments, que assegurin la cobertura política, legal i econòmica de les persones encausades, de manera que aquestes tinguin garantit el suport a qualsevol decisió que puguin prendre en relació amb la seva situació, inclosa la desobediència a les lleis injustes. Els i les que hem signat aquest manifest donem suport a les mobilitzacions que, com aquesta, mostren que la societat catalana no té por de cap amenaça judicial ni de cap tribunal d'excepció i que estem decidits a avançar en pas ferm i per vies democràtiques cap a la sobirania política com a país. Amics, amigues, visca Catalunya la llibertat!